l'abastació de bombatge d'aigües residuals del municipi i els treballs per a la instal·lació de les canonades. L'obra, amb un import de 434.000 euros, disposa d'un termini d'execució de 7 mesos i es finançarà amb l'impost del turisme sostenible. El problema al qual volen donar solució ve de lluny. La xarxa de pluvials de les cases està connectada al clavegueram, però quan hi ha precipitacions fortes, l'estació de bombament que hi ha a la vora no és suficient i les aigües brutes acaben vessant i inundant els carrers. I bueno, això significa que, pas mitjor, que cada vegada que plou tenim allà en el polígono, que surt, bueno, tot el desastre que surt damunt la carretera, i bueno, evitarem tenir, bueno, que surtin les fecals i coses d'aquestes, no?